Estic al costat d'un arbre, bé, el que havia estat un arbre, d'un tronc podrit. Quan s'arriba amb això, aquí evidentment hi ha hagut un arbre gran, que un bon dia va morir i es va partir. Va desaparèixer, només queda això. Quan un arbre s'està podrint per dins, per fora no es veu, no avisa, fins que un bon dia es parteix, cau i mor. Sabeu, això em recorda la vida de moltes persones que per dins se senten buides, senten que per dins s'estan podrint, entre cometes, i hi ha gent que li dona vertigen, li fa por mirar cap endins a la seva pròpia vida, en el seu propi caràcter, i per por ho ignoren, fins que un dia cauen en una depressió profunda. I n'hi ha que fins i tot, tristament, arriben al suïcidi. Sabeu? No tens per què tenir una vida així, presta atenció a això. Però posa't en mans d'algú que realment sàpiga cuidar el que realment està passant dins teu, que no marxa. Jo et recomano una cosa mentrestant. Llegeix la Bíblia, perquè et farà bé. Hi ha moltes promeses que et poden ajudar.